Ei, Jau, amics, benvinguts a un nou vídeo de Jau TV. Avui vull recomanar-vos una alternativa al Netflix, a Disney Plus i totes aquestes plataformes gratuïta i legal, que això és el més difícil. Que sigui gratuïta és fins a cert punt fàcil de trobar per internet, però que a més sigui legal i el teu cor no se senti embrutit de ser un pirata, de ser una mala persona, d'aprofitar-te de l'esforç de tanta gent que treballa a la indústria del cinema i les televisions i de productores com Disney o la Fox o jo que sé, tantes altres, bueno, la Fox ha tancat, sembla, o de tantes productores que s'arruïnen per culpa de la gent que pirateja, no és el meu cas. Doncs us explicaré alguna alternativa legal perquè durant aquesta quarantena pugueu veure pel·lícules, veure cinema, fins i tot llibres i lectura gratuïta. És una alternativa bastant bàsica, però que molta gent... Parlant amb varis amics, em vaig adonar que la majoria no coneixien una cosa tan òbvia i tan evident com el Servei de Biblioteques Online de Catalunya. Doncs ara us explicaré com funciona. Per començar anem al navegador i escrivim aquesta adreça web, que és catalunya.ebiblio.es. Veus? Ja la tinc aquí. Aquí mateix ja hi ha una explicació. Com puc entrar a l'eBiblioCat, que és aquest servei que us estava dient. Si ja tenim un carnet a la biblioteca, anem on diu el meu compte. I aquí on diu inicia sessió, aquest número d'aquí és el meu número de carnet. Vale. I a sota posem la contrasenya. La contrasenya, quina és? És la nostra data de naixement. És a dir, jo què sé, si has nascut el 25 del gener de l'any 87... S'ha de posar 25-01-1987. En total són 8 caràcters la contrasenya, d'acord? I aleshores li donem a iniciar sessió. Ara ja estem a dintre. De tota manera, també hi ha un servei que m'ha semblat que està activat durant aquests dies del coronavirus, que no cal que tinguis un carnet de soci, que hi ha una forma d'entrar també sense tenir-ho. Ja t'avisa, quan et vols registrar, ja t'avisa que pots fer-ho sense el carnet. Ja he accedit, aquí veieu que estic logat, i ara el que puc fer és, doncs, agafar llibres prestats, que serien llibres en format internet, no sé com es diu, en format EPUB, o mira, per exemple, anem aquí, tenim el Faust de Goethe. Si anem a prestar, podríem baixar... No ho he fet mai així, perquè a mi no m'agrada molt llegir llibres ni per internet ni hòsties, m'agrada llegir els llibres en paper, però alguna vegada ho he fet, però no he fet mai servir el servei d'agafar un llibre aquí. De tota manera, igual que s'agafen els llibres, també pots agafar pel·lícules. I anem a l'apartat pel·lícules. Aquí teniu tantes pel·lícules gairebé com el Disney Plus o altres serveis similars. Si us fixeu, aquí hi ha pel·lícules com aquesta, Mary i la flor de la bruja. Aquesta no la tenen, em sembla que ni a Netflix. L'aprendiz de Papa Noel, no sé què... Bueno, hi ha moltes pel·lícules per nens, però també hi ha per tots els públics, com ara veurem. El Capitán Blood, aquesta és un gran clàssic de l'Errol Flynn, és molt bona aquesta pel·li. L'abominable hombre de les neves, David i Goliat... Bueno, hi ha tota mena de barreja de coses, vull dir, hi ha pel·lícules de tots els gèneres i de totes les èpoques. Mira, Ed Wood és una de les meves pel·lícules preferides. M'encanta, mira, me l'afegeixo a preferits, veus? Aquí tenim l'opció d'afegir-la a preferits. El dia de la sípia, aquesta no l'he vista, però el títol promet. Podem buscar per títol, per autors, per època... Atac de bloc, està simpàtica... Anem a veure aquella de terror. A veure, mira, aquesta és bona, L'hundimiento de la casa Usher, El retrat de Dorian Gray, El regreso de los muertos vivientes, molt simpàtica, Al final de les escales, Tu ets el següent, està simpàtica, The Host, del director aquest de Paràsits, Suspiria, la versió de Dario Argento, l'original, Twin Peaks... Aquesta és molt bona, també, de David Lynch, la pel·li que va fer després, al final de la sèrie. En fi, que hi ha bones pel·lis. La batalla de los simios gigantes, aquesta segur que ha de ser emocionant. I en fi, La màscara del demonio, també un pel·liculó. La maldició de l'hombre lobo, també és una de les meves pel·lícules preferides d'Homes Job. Em sembla una pel·li meravellosa.
amb el gran Oliver Reed, Scanners del Cronenberg, què més? The Neon Demon, també una pel·li molt interessant, El sense nom, no està gens malament, Mentre dorms, no està malament, 13 fantasmes, la versió original, no com aquell remake que van fer que era una miqueta fluix, la famosa Cube, en fi, hi ha molt bones pel·lis de terror, vull dir, L'increïble hombre menguante, una de les meves pel·lícules preferides de la història, és meravellosa aquesta pel·lícula, és realment una perla. Frankenstein, el clàssic, Anticrist del von Trier, que està com una cabra, Deixa'm entrar, una obra mestra també del cine de terror, meravellosa, poètica i vampiresca, En companyia de llops, igualment, preciosa pel·lícula. El Vigi, aquesta no l'he vista. Ah, sí que la vaig veure, era en blanc i negre. Hòstia, és molt, molt rara aquesta pel·lícula. Ara anem a veure què tenim de pel·lícules de ciència-ficció, que no n'hi ha tantes. Ah, mira, n'hi ha 79. No està gens malament. Anem a veure. Tenim Atac de Bloc, que abans l'he comentat. És molt, molt simpàtica, una pel·li divertida. De uns extraterrestres que aterren en un barri cani d'Anglaterra. El Congreso, super rara. Una pel·li intel·lectualoide que barreja dibuix animat amb imatge real. It, el terror del més allà, aquesta no la coneixo. 20.000 leguas de viaje submarino, una versió muda, que no la coneixia tampoc. Absolutament tot fluixa. Simpàtica, però fluixa. Acció Mutante, el clàssic d'Àlex de la Iglesia, molt bona. Turbo Kid, molt interessant també. Plan 9 de l'espai exterior, del gran Ed Wood, la famosa pel·lícula, considerada una de les pitjors de la història. Senyales, del Shyamalan, a mi aquesta pel·li m'encanta, també. Jupiter's Moon, la vaig veure al Festival de Sitges, que va guanyar, em sembla que va guanyar el primer premi, sí. Sky Captain, em sembla simpàtica, també. Your Name, aquesta pel·li és preciosa, de veritat. Si no l'heu vista, mireu-la, és un anime molt, molt, molt maco. Em sembla que també està a Netflix i Filmin i altres, si d'això. Les vides possibles de Mr. Nobody amb el Jared Leto està bé. High Rise, una pel·li bastant també interessant. Guardians de la Galàxia, vull dir, ja veieu, hi ha pel·lis de totes les èpoques, hi ha de Marvel, fins i tot. Melancolia, del von Trier, també. Potser sigui una de les millors, si no la pel·li que més m'agrada dir. La Mujer Avispa, la GT, que és la pel·li que va servir d'inspiració per fer després 12 monos. Molt bé, aquí tenim coses molt, molt xules. El Experimento Filadèlfia, una pel·li simpàtica també. Aquí també barregen una mica ciència-ficció amb terror, eh? La Guia de l'Autostopista Galàctic és una pel·li molt simpàtica també, molt divertida. Iron Man 3, tenim Iron Man 3 aquí, Armageddon, Doctor Who i els Daleks, aquesta és setantera, si no recordo malament. Llagosta, bueno, aquesta em va semblar, bueno, em van donar ganes d'assassinar el director, però també em va semblar més mig interessant. El Tiempo en sus manos, una pel·lícula meravellosa, clàssic del cinema de ciència-ficció. No sé, nois i noies, xicots i xicotes, ja veieu que hi ha molta cosa i molt interessant. El Pueblo de los Malditos és una pel·lícula fantàstica. O sigui, val molt la pena aquest servei de la Biblio. I molta gent, curiosament, no el coneix. Los Cronocrímenes, vull dir, totes aquestes pel·lis són molt bones. I no estan a Netflix, algunes no estan ni al Filmin, tot i que em sembla que aquest servei l'ofereixen en col·laboració amb Filmin, eh? No ho tinc molt clar, però hi ha pel·lícules. Aquesta, Los Cronocrímenes, no és una pel·li que trobis fàcilment. Vull dir, val molt la pena aquest servei. La Invasió de los Ultracuerpos, aquesta em sembla que és la setantera, sí, la de Philip Kaufman. Molt mal rotllo, aquesta pel·li. Musaranyes assassines. Ja només el títol em donen ganes de jugar-la. Terminator. Robinson Crusoe de Marte. Aquesta no sé quina és. Aquí he vingut jo molt, molt, molt segur de mi mateix, però no. Anem a tornar a mirar a veure altres gèneres. Anem a veure, per exemple, què tenen en tema cinema familiar. Anem a veure, cinema familiar. Ja que molta gent s'està fent ara subscrivint a Disney Plus, com jo mateix, però bé, Disney Plus. Ara anem a veure Mari i la Flor de la Bruja, aquesta pel·li ja he dit abans que tenia bona pinta. Té bona pinta, és un rotllo anime. Fixeu-vos, Yo-Kai Watch, El Retorno de Jafar, vull dir, hi ha pel·lícules de Disney també. O sigui, qui no tingui pasta per fer-se de Disney Plus o Plus, doncs aquí teniu Cars, teniu El Llibre de la Selva 2, teniu Bichos, teniu El Rei León 2, teniu L'Emperador i sus locures, o sigui, hi ha autèntiques perles. L'Encuentro de Mr. Banks, 101 Dálmatas 1 i 2,
També tenim la saga de Pirates del Carib, Pocahontas, la segona part aquí, però bueno. Oz, un mundo fantástico, és molt bona pel·li de sobre el mag d'Oz. Oz, un mundo de fantasía, també és simpàtica. Romper Ralph, és una meravella. Quién engañó a Roger Rabbit, una de les meves pel·lis preferides de tots els temps, que també està al Disney Plus. O sigui, no està gens malament, Romeo i Julieta, jo que sé, aquí hi ha coses molt xules, nois i noies. Thor, Guardians de la Galàxia, que ja ha sortit abans, a l'altre apartat. Malèfica, vull dir, no són pel·lis totes antigues, eh? Ja, mira, Los Muppets, Mary Poppins, Brave, Bolt, o sigui, hi ha perles, autèntiques perles, que podeu agafar totalment gratuït amb el carnet de la biblioteca, vull dir, i sense tenir-lo també, perquè aquí oferien una manera d'accedir només donant el telèfon i em sembla que el DNI, i ja podíeu accedir a aquests títols. Enredados, Enredados és una de les meves pel·lis preferides de dibuixos, també m'encanta Enredados. Cavernícola no l'he vista, Frankenweenie del Tim Burton, que encara també no l'he vista. Els d'Astèrix i Obèlix, Frozen, guaita, teniu Frozen, teniu Iron Man, vull dir, aquí, per entretenir la mainada a casa durant aquests dies, teniu tota mena de meravelles, perquè són meravelles algunes d'elles. Buscando Nemo, Babe, el porquet valent, una de les meves pel·lis preferides, que, de fet, quan la vaig veure vaig dir, hòstia, això sembla la història que vaig fer pel Superporc una mica al principi, però només al principi, eh? El Tour de los Muppets és simpàtica, Flaubert i el professor Xiflado és una pel·li molt simpàtica per tota la família, jo que sé, El nen i la bèstia, molt bona pel·li d'ànime, molt divertida també i emotiva. Tenim les d'Alicia en el País de les Meravilles de Tim Burton, no sé, mira, George de la Jungla, pel·lis molt simpàtiques, Aviones, Hermano Oso, vull dir, per crios, aquí teniu, no us ho acabareu, James i el Melocotón Gigante, Momo, una pobra adaptació d'una gran novel·la, però bueno, és simpàtica per nens, jo que sé, teniu pel·lis de Mickey, teniu Willow, teniu Pesadilla antes de Navidad, Ratatouille, Mulan, Toy Story, Up, vull dir, molt bé, està molt bé el repertori que tenen. A veure, tornem a cinema, pel·lícules una altra vegada, jo que sé, que us agrada el cinema clàssic? Doncs tenim pel·lícules de Jerry Lewis, veig per aquí, El salari de la por, un clàssic, El llibre de la selva, amb imatge real, molt bona també. No sé, hi ha pel·lícules, realment està molt bé el tot el repertori. Pel·lis de John Wayne, teniu, pel·lis mudes, pel·lis de la Marlene Dietrich, no està gens malament, El tercer hombre, El silenci de los corderos, no, hi ha moltes pel·lis molt bones. Anem a una altra vegada, tornem a pel·lícules, ara anem a veure de tema que us agraden els drames, anem a veure els drames. A l'apartat drames trobem clàssics com El contracte del dibuixant de Peter Greenaway, tenim L'indomable Will Hunting, si el que us molen són els documentals, també teniu molts documentals. Ja us podeu fer una idea, tenim tota mena de temes. Aleshores, si anem a mirar audiollibres, també teniu audiollibres que també és possible, com he dit abans, agafar, per exemple, llibres com agafar en préstec llibres com Cumbres, Borres, Coses, i tens 21 dies per veure-ho. Tu vas aquí, tens 20 dies i 23 hores. I després ho has de tornar. El que sembla, tu agafes el llibre o la pel·lícula i tens un plaç per tornar-la. O sigui, t'has de tornar a connectar i tornar-la. O sigui, això em sembla una mica absurd, perquè, a veure, suposo que ho fan, no sé per què ho faran, però, bueno, t'obliga a tornar físicament a la web i fer l'acte de tornar-ho. No es torna automàticament, em sembla. Això és una mica estrany, però bé. Ara estic baixant el llibre Cims borrascosos, un clàssic de la literatura. Molt, molt bon llibre, molt maco. I la pel·li també, la de... Vale. Aquí us poso un exemple de com és llegir un llibre aquí a l'ordinador. Aquí tenim Cims borrascosos, o no sé com carai es diu en català. I veus, vas passant les pàgines, pam, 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 pam. Però ara posem que no vull ja el llibre, que ja m'he cansat, i el vull tornar. Com ho faig? Tiro enrere. Tornar. Esteu segur que voleu retornar el préstec? I li diré sí. I ja està, ja l'he tornat. No tinc cap préstec. Molt simple. Però és curiós el tema aquest, que et facin físicament tu amb quatre clics tornar les coses que has demanat. Ara anem a veure, a llogar una pel·lícula, a veure com seria. Pel·lícules. Anem a
A veure, alguna que em cridi l'atenció, que no l'hagi vist mai. Mira, per exemple, aquesta pel·lícula, Romance en Tòquio, l'apartat de comèdies, tenia ganes de veure-la i tenia curiositat de veure com seria. Cinema a visualitzar, és una pel·lícula que si la vols veure, per exemple, al Filmin, has de pagar. No està gratuïta. Cinema a visualitzar. Aleshores, abans de tornar-la, de poder-la llogar, per el que veig, o de poder-la agafar en préstec, et torna a demanar el teu carnet de la biblioteca, el teu número de carnet i la contrasenya, que seria la teva data de naixement, d'acord? Ara no ho tinc a mà i no ho faré, però ja està, seria tan simple com això, ja la podríem veure. Doncs ja ho heu vist, amics, qui no vol estar entretingut és perquè no vol. Gràcies per aquests moments màgics i esperem veure'ns ben aviat amb un altre vídeo super excitant com aquest.